Fa uns dies que s'han trobat unes marques estranyes al Parc de la Serreta. Es tracta de la silueta d'un drac. Ara feia uns anys que no se'l sentia ni veia per enlloc, però el confinament ha fet que la natura prengués les regnes i el drac ha tornat a sortir. De moment no l'ha vist ningú, però sí que ha deixat una gran marca per on ha passat. Una actuació que és efímera, això no serà de per vida. O sigui, aquesta cosa de l'andar té això, no? Que apareix un temps i després desapareix. Que de fet és com la música una mica, quan tu vas a un concert i marxes del concert, la música s'ha acabat i ja està. Això és una mica el mateix, dura uns quants dies més, aquest fa un parell de mesos que hi és i que va apareixent, i pot ser que duri uns dies més i després desapareixerà i no passa res, les coses tampoc han de durar sempre. La meva idea personalment no és que es vagi mantenint, però si es vol mantenir o si el drac decideix tornar a sortir l'any que ve, ja ho sé, això és una cosa màgica, nosaltres no podem decidir-ho, ho ha de decidir el drac. A més, petits i grans s'han apropat al Parc de la Serreta a veure aquesta petjada del drac, que va lligada a un conte que el paisatgista Eliseu Guillamón va escriure fa 8 anys i que ara ja té segona part, després de la nova aparició d'aquest misteriós personatge fantàstic. Aquesta manera de resseguir les marques del drac amb la tècnica de segar de manera diferenciada als prats urbans és una estratègia de gestió ambiental per aconseguir espais verds més biodiversos davant el clima i els ciutadans.